Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui divendres 5 de novembre. Com sempre, comencem aquest programa fent un repàs de l'actualitat més destacada. Sabadell acollirà la primera edició de la cursa Corre pels nens i nenes amb curses de mobilitat reduïda, un format nou per donar visibilitat i consciència a la població sobre la realitat que viuen els nens i nenes que pateixen algun tipus de dificultat. El gran recapte d'aliments se celebrarà aquest any d'una manera diferent. La pandèmia ha obligat a reinventar aquesta campanya, que enguany serà en línia. En esports, Antonio Hidalgo ha comparegut avui en roda de premsa abans del partit del diumenge contra el Cornellà. L'entrenador del Centre d'Esports Sabadell ha agraït la confiança que es té en la seva figura i assegura que continuarà treballant per aconseguir tots els punts possibles. I en handbol, l'OAR Gràcia Femení visita el diumenge a les 6 de la tarda la pista de l'Amposta. Les de Carol Carmona buscaran sumar una nova victòria que les apropi a la part alta de la classificació. La ciutat acollirà la primera edició del Sabadell Corre pels nens i nenes amb curses aquest any de mobilitat reduïda. Un format nou on l'objectiu no és captar fons per a fins benèfics com havia passat anteriorment. Ara només es vol donar visibilitat i conscienciar a la població sobre la realitat que viuen els nens i nenes que tenen algun problema de mobilitat. La cursa tindrà lloc el 28 de novembre al Passeig de Manresa. L'organitza l'associació esportiva 5 quilòmetres de Sabadell i és la setena cursa d'aquest estil que se celebra a tota Catalunya. Es tracta d'una cursa participativa, no competitiva. Tots els nens i nenes que hi participin i que aconsegueixin fer el recorregut de 60 metres obtindran una medalla i un diploma. L'objectiu és fomentar l'empatia amb el col·lectiu d'infants amb una mobilitat reduïda i generar conscienciació social. Es vol ajudar, sensibilitzar i a tothom amb aquest tipus de malalties i que pateixen tots els infants, no només de la nostra ciutat, sinó d'arreu. És una cursa que està indicada només per a nens i nenes amb problemes de mobilitat. ¿Vale? Serà la setena cursa que es fa a Catalunya d'aquestes característiques. No es tracta d'una cursa competitiva, sinó que serà una cursa que sigui participativa, perquè aquests tipus de nens i nenes puguin tenir el seu espai i el seu moment per poder fer-ho. Hem de treballar perquè aquests nens tinguin també el seu espai i els hem de donar tot el suport. La iniciativa forma part del projecte Sabadell Corre pels nens i nenes, malgrat l'objectiu aquesta vegada no és recollir fons per a destinar-los a fins científics i benèfics, com sí passa en la resta d'edicions. Des de l'organització només volen que els nens i nenes s'ho passin bé i que gaudeixin d'una jornada divertida i entretinguda. És molt important que fem així activitats a la ciutat i li donem lloc a tota la ciutadania i conscienciem i sensibilitzem a la gent. No? Tenim que donar la cara i fer coses per ajudar de veritat, presentant projectes, donant-li facilitat. No? Durant la jornada els assistents podran consumir begudes i menjar al bar solidari que hi haurà instal·lat. Els fons que es recaptin es faran servir per cobrir despeses i el que s'obri es donarà a una entitat. La inscripció és gratuïta i des de les 10 del matí tot aquell que hi vulgui participar s'ha d'apuntar a través de la pàgina de Facebook de l'organització. L'objectiu és arribar als 125 corredors. El mes de maig es recuperarà la cinquena edició de la tradicional cursa Sabadell Corre pels nens i nenes que va quedar anul·lada per la pandèmia. Es recolliran fons per a les cures pal·liatives dels infants. L'Ajuntament de Sabadell impulsa una nova iniciativa per fer arribar a la ciutadania les opcions gratuïtes que té per desfer-se de mobles i estris vells. Una campanya que s'ha posat en marxa aquesta setmana i que consisteix a demanar als establiments de venda de mobles i d'estris per a la llar que col·loquin un adhesiu informatiu en un lloc visible. A partir d'ara i durant les properes setmanes, un informador o informadora ambiental visitarà els establiments de venda de mobles i estris per la llar que hi ha a Sabadell per tal d'informar-los de la campanya que tot just engega aquesta setmana. Una iniciativa per fer arribar als sabadellencs i sabadellenques les opcions gratuïtes que tenen per desfer-se de mobles i estris vells. Com? A través dels adhesius que els propis informadors donaran als establiments i que els clients podran veure quan hi vagin a comprar. Sempre és bo recordar, però, que els particulars tenen dues opcions gratuïtes per gestionar aquest tipus de residus. D'una banda, portant aquests objectes a un dels dos punts blaus que hi ha a Sabadell, un al Parc Central i l'altre a Can Llong, i d'altra banda, fent ús del servei de recollida municipal trucant al telèfon gratuït 900 22 22 34 i acordant dia i punt de recollida.
La campanya, que ha començat aquesta mateixa setmana, s'emmarca en la voluntat de l'Ajuntament de millorar la recollida selectiva de voluminosos i evitar que quedin abandonats a la via pública. En política, la portaveu socialista del Parlament de Catalunya, Alícia Romero, ha visitat avui la ciutat de Sabadell en representació del que des del PSC anomenen govern alternatiu, per conèixer quins són els anhels i les demandes d'empresaris i ciutadans sabadellencs. Romero ha fet parada al diari de Sabadell i a l'empresa Ice Vision System i ha valorat positivament el paper d'aquestes dues empreses en la reactivació i la dinamització de l'economia a la ciutat i també al territori. En un moment en què estem sortint d'una crisi de la pandèmia, no? Que és econòmica i que també és social, doncs veure gent que, malgrat el patiment que ha tingut en aquest any i mig, doncs que té ganes de seguir invertint, de seguir apostant, doncs la veritat és que és molt positiu, no? Hem estat parlant doncs, de coses que els hi afecten, no? Doncs com millorar les infraestructures, com apostar pel coneixement, per seguir atraient talent i, per tant, ser més competitius com a empresa i, per tant, també com a país. I en aquest sentit, doncs bé, nosaltres estem treballant també en aquesta línia des del Parlament per potenciar això, no només a Sabadell o al Vallès o a Barcelona, sinó també a aquell territori que pateix més les dificultats, no? Com pot ser doncs, el Pirineu, les Terres de l'Ebre. Seguim amb temes de ciutat. Un dels clàssics d'aquesta època de l'any és el gran recapte d'aliments. La pandèmia ha obligat a reinventar aquesta campanya que enguany se celebrarà en línia. El gran recapte d'aliments arriba a la seva 13a edició amb l'obligació de reinventar-se. La Covid fa deixar enrere les imatges de voluntaris recollint aliments als supermercats i n'enceta una de nova, les donacions en línia o a caixa. Del 19 al 27 de novembre, els establiments que ho vulguin podran adherir-se a la campanya demanant a la ciutadania que faci una donació econòmica a la caixa del supermercat. Per altra banda, des de l'11 de novembre i fins l'11 de desembre es podran fer donacions al web del Gran Recapte. Una de les novetats d'aquesta edició és que els comerços més petits es poden adherir a aquesta campanya. El Banc d'Aliments de Barcelona ha distribuït entre gener i setembre d'aquest any més de 600.000 quilos de menjar al Vallès Occidental. Pel que fa a la meteorologia de les darreres hores, una forta calamarsada aquest dijous al vespre a Sabadell. A quarts de vuit del vespre va caure una forta tempesta que va començar a descarregar la ciutat, especialment als barris del centre Sol i Pedrís, Covadonga i Torre Romeu. La pedregada ha deixat algunes postals ben curioses, com per exemple el passeig de la plaça Major ben emblanquinat. Als altres barris de la ciutat, la tempesta també ha descarregat amb força, però sense pedra. Un dels problemes més sonats en aquests últims mesos ha estat la tendència de, sobretot joves, a reunir-se, tot i les restriccions, en els famosos botellots. Una tendència que ara que s'han aixecat les restriccions i els locals d'oci nocturn, que ja també han obert les seves portes, sembla no haver desaparegut de moment. Els botellots s'han generalitzat a totes les ciutats i provocat molts problemes arreu. Hi ha qui diu, de fet, que és un problema que ha arribat per quedar-se. Un equip de la televisió Sabadell Vallès ha sortit per veure què en pensa la gent sobre els botellots. Bueno, una mica... La jovent hauria de ser més responsable, però bueno, no podem fer res si són així. És la realitat. El jovent o qui estava dins d'aquests botellons té necessitat de sortir, de fer vida normal i... Vull dir, és una cosa que havia de passar, sí o sí, vull dir, no tenia un altre lloc on fer-ho, o sigui, no era a l'interior de casa, o sigui que en realitat és una cosa que també passava a les llars, o sigui que no em sorprèn i tampoc em molesta. Doncs que la gent no pensa en el que ha passat i han de tenir més cap perquè és tot una bogeria. Que són una mica irresponsables. Perquè ha fet com si es protegís una ampolla de xampany i s'han disparat. Vull dir, no ho sé, vull dir, trobo que hi ha hagut molta cosa. Bueno, jo crec que jo no he estat molt amb la història aquesta del jovent, però crec que portant una mica amb organitzament, com que tenim una gran policia, no?, el nostre Catalunya en si, doncs jo crec que això de que el botelló no se'ls pot treure tot, el que passa és que s'ha de portar una mica molt controlat, naturalment, perquè venen nens de 13, 14 anys, que llavors no estan massa, potser per les feines que tenen les mares a casa, no estan molt compenetrats amb els fills, llavors surten. Si no es porta molt control amb això, doncs pot ser que podríem tenir un problema, però portat controlat s'ha de mirar pel jovent. Home, això del botelló i això a mi no m'agrada,
perquè la joventut no ha de beure. Jo considero que no és bo, i com que no és bo, doncs no m'agrada, vaja. En esports, avui ha comparegut Antonio Hidalgo en la tradicional roda de premsa prepartit. L'entrenador del Centre d'Esports Sabadell ha agraït la confiança que tenen des del club per la seva figura i assegura que ell continuarà treballant per tirar endavant l'equip i guanyar tots els punts possibles. Bueno, al final la situació és la que és, eh? I afrontar els partits és evident que és d'agrair la confiança que mantenen en la meva figura, però al final la situació és de preparar partits per anar al mínim detall de la preparació, d'aconseguir victòries, d'aconseguir situacions que es donin per la confiança dels nostres jugadors, que no és una situació fàcil, i a partir d'aquí continuar treballant com ho hem fet, posant-li la màxima dedicació i convençut del treball que hem fet durant aquesta setmana per emportar-nos els 3 punts diumenge. Hidalgo també ha parlat de la destitució de José Manzanera com a director esportiu del club i ha catalogat la situació de no agradable. Bueno, al final és una situació no agradable, sobretot per la relació que tenia o que tinc amb el Manza. Que surti una persona de la teva confiança, que ha treballat amb tu minut a minut, ell i jo sabem la quantitat d'hores que li hem fotut això, uns estius parlant 2 i 3 vegades per dia o més, és fotut, és un treballador increïble que s'ha deixat la vida i l'ànima per als colors del Sabadell, un agraïment etern a la confiança que m'ha mostrat sempre. Tinc un amic i estic convençut que en el futur treballarem un altre cop junts. Parlem encara de l'actualitat arlequinada, perquè aquest matí el club ha comunicat via Twitter que el jugador Ramon Folch pateix una lesió al terç distal del sòlid de la cama dreta i que l'evolució del futbolista marcarà la seva disponibilitat en els pròxims dies. Els arlequinats s'enfronten al Cornellà aquest diumenge a les 5 de la tarda a l'estadi Nou Municipal de Cornellà. I en handbol, l'Or Gràcia femení visita aquest diumenge a les 6 de la tarda la pista del CUE de la categoria, l'Amposta. Les de Carol Carmona buscaran sumar una nova victòria que les apropi a la part alta de la classificació. Després d'un gran partit contra el líder, l'Elda Prestigio, que finalment va acabar amb derrota, les gracienques van recuperar les bones sensacions amb una victòria important la jornada passada contra el Mislata. El conjunt valencià no havia perdut cap partit aquesta temporada, però van caure davant l'OAR per un ajustat 32-30 al pavelló Boccaccio. 2 punts que van permetre a les sabadellenques escalar fins a la 7a posició, que actualment comparteixen amb el Castelló. Aquest cap de setmana, les de Carol Carmona viatjaran a Amposta per jugar un partit a priori factible contra les Cueres i intentar sumar 2 punts més que les apropin a les primeres posicions de la taula. Les locals encara no han guanyat cap partit i ja acumulen 2 empats i una derrota a casa. La gracienca Clàudia Marrugat confia en sumar 2 punts per seguir en el bon camí dins la classificació. Jo crec que és un partit que s'ha de guanyar sí o sí, si volem seguir amb el nostre objectiu. És un partit que s'han de sumar 2 punts, tot i que no sigui un camp fàcil. Al final hi ha un desplaçament de 2 hores i és un camp que sempre ens ha portat problemes. Segur que no ens ho posen fàcil, però són molt importants aquests punts per seguir en el camí que volem. Un viatge per la vida és el primer llibre de la trilogia que prepara l'escriptor sabadellenc Antoni Mates. Doncs aquesta novel·la que vam presentar aquí cap al mes de juliol, una novel·la que combina doncs parts de la vida, de l'essència del Toni, també d'altres personatges de la seva vida i també una gran part de ficció. Doncs aquesta combinació que ens porta doncs a conèixer la vida de l'Abel, és la protagonista la que narra una vida doncs de relats intensos, passa de tot, riu, plora, amor, tragèdia. Ho tenim tot en aquest llibre resumit, que és la primera etapa de la vida de l'Abel. Avui
acompanyem una altra vegada doncs, aquí a l'informatiu al Toni per tornar a conèixer en quin punt es troba, perquè vas venir, Toni, benvingut, la darrera vegada a presentar-lo. Feia tot just unes setmanes que el presentaves. Ara ja el tenim ja una mica doncs, amb bona acollida del públic. I com ha estat aquests primers mesos allà? Pues la veritat és que ha anat molt bé. La versió catalana, que va ser la que vam iniciar el tema, molt bé, vull dir, em sembla que hi ha 200 o 300 llibres ja en marxa. Després ara ha sortit la versió castellana, fa 15 dies, per tant que hem estat tot l'estiu treballant amb ella, i la veritat és que pinta molt bé, aprofita per fer una mica de depuració, però vull dir, d'acabar de complimentar algunes coses de la història, i estic molt content de les dues edicions, però la castellana molt bé també. I ara, a més, tenim el tema ja distribuït per totes les llibreries del territori, del territori de l'Estat espanyol, pràcticament. Clar, al principi vam fer una estrena més en petit comitè, no? com sol passar també amb escriptors que de moment doncs, arrenquen aquests projectes. Ara ja comentaves, no? El podem trobar a diferents punts, gairebé tot el país el tenim ja disponible. Sí, perquè qualsevol persona que el vulgui, doncs a qualsevol llibreria de proximitat, la llibreria pot demanar-ho al gremi de distribuïdors i automàticament el pot tenir en un dia o dos. No hi ha problema. Això, la versió diguem-ne, doncs, de paper. Estem treballant amb la versió audiollibre, la versió també digital, i tot això serà properament. Ara aprofundirem, perquè ara està en aquest procés d'expansió i de promoció, però abans deixem aturar-me un moment, Toni, ara comentaves, has fet aquesta versió al castellà, una versió que no és simplement una traducció, sinó que incorpora millores i canvis una miqueta arrel del que s'ha anat escoltant, no? De les crítiques i de les construccions que t'han anat fent el públic que ja l'ha llegit. Seria com una segona edició, perquè d'alguna manera el que jo vaig demanar, i de fet el primer llibre ho posava, que em diguessin l'opinió de les persones que ho llegien, doncs ha estat això, o sigui, no tothom, però sí un gran part de les persones que ho han llegit, sobretot les de proximitat, m'han donat el seu parer, i això m'ha ajudat a l'hora de fer ja la traducció al castellà, doncs introduir algunes cosetes, depurar algunes cosetes, no de forma més aviat, no de contingut, i que ha fet, estic molt content amb aquests canvis, sobretot aquesta, diguem-ne, relació que he tingut amb els meus lectors, no? Per dir-me exactament quines coses són les que podien millorar-se. Ha estat fantàstic, una experiència fantàstica. Així que sí, és cert que ara em comentaves, no farem, no destaparem res, però que hi ha canvis en els matisos també del final d'aquest llibre. Bueno, el final és el que és, perquè clar, el final deixa obert, perquè és una trilogia, com tu ja ben saps. Per tant, aquest llibre és el primer de tres que sortirà. Per tant, aquest final està obert, però he acabat de perfilar una història, un paràgraf, que dona peu a crear una certa inquietud de cara al tercer llibre, perquè el segon ens anem al passat. O sigui, la seqüència, si recordes, era hem fet el present, que és aquest primer, que va del 1991, el 2011, són 20 anys de la vida del personatge, dels 31 anys fins als 51. Llavors ens anirem al segon llibre cap a 1936, que és una història doncs, del meu pare, de la Guerra Civil, tot just el dia que va esclatar la guerra, tota l'època de la Guerra Civil, l'època franquista, i ens anem fins al 91. I el tercer llibre serà el que connectarà amb el primer, que és del 2011... Serà la prolongació del primer. Ah, això mateix, del 2011 fins al final de la vida del personatge. Però, per tant, aquesta segona part de la trilogia farem una mirada al passat, és a dir, haurem d'esperar, no? Encara a veure com evoluciona la història de l'Abel. Sí, perquè d'alguna manera jo crec que som en part, o en gran part, o en una part, conseqüència dels nostres orígens, no? Jo crec que parlar dels nostres pares, del que van viure, del que van patir, del que van... No? De tot el patiment que van tenir en aquella època tan dura, per poder-se doncs, no? Tenir criatures, tenir fills i poder-los tirar endavant. Jo crec que era just parlar una mica dels pares de l'Abel, que en definitiva són els meus pares. Exacte, aquests reflexos, al final, molta part de realitat és la que podem veure aquí, convertint una mica en ficció, no? Narrada a través de l'Abel. Recordem, si vols, Toni, per la gent que no va poder veure la primera entrevista, la història que narra aquest llibre és la vida de l'Abel, és una agent immobiliària, doncs, membre de la classe alta catalana, que just en el seu 50è aniversari, això succeeix en aquest primer llibre, en el 50è aniversari doncs, rep un burofax que podríem dir que li canvia la vida, d'aquelles coses que et passen i que és un abans i un després. No les vetllem més, perquè aquest és el pretext i aquest que és interessant, però com comentàvem a l'inici, clar, l'Abel viu una vida a tot drap a partir d'aleshores, és a dir, li passa de tot, entenc, no sé si té algun tipus de relació estreta amb la majoria de vivències o totes les coses que has pogut viure tu al llarg de la teva vida. Hi ha una part de ficció, però jo he volgut també, a part de narrar coses que m'han passat a mi, coses que han passat a personatges que jo he conegut al llarg de la meva vida, però també
he volgut expressar coses, o sigui, un viatge que tothom que llegeixi el llibre es trobi identificat amb alguna part, alguna cosa que li passa al personatge que també li ha pogut passar a ell o a ella. Llavors he volgut, no sé, fer un relat que realment agafi tot el que pot passar a la vida. Per tant, qualsevol que llegeixi pot trobar-se identificat amb una part o amb tot. Clar, perquè és ficció, però són coses que poden passar-te, tant per lo bo com per lo dolent, coses que pots viure tu. Absolutament. Aquesta manera de crear aquest lligam, aquest vincle amb l'actor. D'aquí una mica el seu nom, és a dir, el títol del llibre, Un viatge per la vida, en el que per la vida passa de tot. I el que i és important, jo vaig dir a primera entrevista, però cal tenir-ho present, que no només és un viatge físic, de transició real, sinó un viatge interior de la persona, del personatge, no? De canvis interiors, de formes de ser, de filosofies de vida, de valors, fins i tot, en el que el tema dels orígens té molt a veure i molt... Marca també, i entenc, marca també aquesta evolució que té el mateix personatge dins del llibre, perquè l'Abel no és la primera que quan arrenca aquesta història, no és la primera que quan acaba. Al final també li passen tantes coses que, evoluciona com tots, no? Quan ens passa la vida real, anem creixent, evolucionant, i el que anem rebent de fora, el que ens va passant, és el que ens va també marcar una mica. Poc a poc ens va moldejant, no? Com si fóssim un ninot d'aquests de fang. Exacte. Ara també ho parlàvem, el llibre, doncs, cap al mes de juliol va tenir aquesta estrena, la cosa ha anat bé, l'acollida ha sigut bona. Molt bona. I ara estem en aquesta fase de promoció. En què estàs treballant ara mateix per donar a conèixer? Pues esperava que sortís la versió castellana. Estem treballant, ja ho he dit abans, el tema de l'audiollibre, sobretot per la gent que té dificultats per llegir, que cada vegada, malauradament, hi ha més. Per tant, estem preparant això, ja estem... Suposo que la pròxima setmana ho tindrem. Estem també arribant a acords amb alguna agència de publicitat, de comunicació, alguna d'elles sabadellenca. Bueno. Fem casa, no? amb Josep, país. Amb Josep Brunet, per fer una expansió, bueno, taca d'oli. Començarem per Catalunya, Espanya, Sud-amèrica, i també, jo crec que abans de final d'any o principis d'any que ve, tindrem la versió en anglès, que seria una mica la idea de fer anglès, francès, alemany. I en tota aquesta fase de promoció entenc que també contempleu la idea de sortir al món digital. Evidentment, també. A través d'Amazon o altres plataformes ja ho veurem. Això, juntament amb aquesta empresa que tot just comencem a col·laborar, doncs haurem de veure quina és l'estratègia més adequada per tirar endavant això. Bueno, però el bo és que ja tenim els dos llibres en català i castellà, per tant, al final podem arribar a un públic molt divers. Clar. És molt important, sobretot la part de tot l'estat espanyol, que és molt important, i evidentment també arribar a Sud-amèrica, que és un mercat on casualment hi ha països que es llegeix moltíssim en paper encara, sí. El qual és un mercat interessant. Potenciar els lectors que sempre va bé. Clar, tenim aquesta fase d'expansió d'aquest primer llibre, però entenc que la trilogia no s'atura. No sé si estàs ja treballant en el segon, aquest comentaves, aquesta mirada al passat. Ja tinc alguna cosa feta, encara he estat treballant, evidentment, amb la versió castellana i amb tota la promoció, però ja he començat a esbossar una mica l'índex, el guió del segon llibre, que, com he dit abans, ens anem al 1936, el 19 de juliol del 36, és el dia després d'esclatar la guerra, en què passa una sèrie de coses amb el meu pare, i a partir d'aquí, doncs, bueno, anar fins al 91. Que això és el que... Per això m'haig de desplaçar a Màlaga, haig de fer tota una sèrie d'investigacions, amb tot el tema de presons, etcètera, com es vivia en aquella època, i a partir d'aquí jo crec que amb un any vista podrà sortir la segona part. Sí, en un anyet ja tenim ja quasi doncs aquesta segona part d'un viatge per la vida. Toni, entenc que clar, l'Abel no serà el protagonista d'aquest segon llibre. Bueno, sí, serà, sí, a partir de quan ella neix, no? Ah, vale, a partir del 61. Però des del 36 al 61 doncs, explicaré, evidentment, el tema dels seus pares, com es van buscar la vida després de la guerra. El pare és republicà, per tant, tot el tema de la repressió que hi havia cap als perdedors de la guerra, i això va generar una vida molt, molt, molt soferta, molt, molt complicada. No? M'imagino. No vull desvetllar massa cosa, però serà molt interessant. Perfecte, doncs deixem aquest aquí a la nostra audiència, perquè sapigueu que aquest viatge per la vida ja té aquesta versió en català i castellà, i que d'aquí poquet, un anyet segurament, tindrem ja la segona part per a tots aquells doncs, que estigueu esperant poder-la llegir, poder-la gaudir com va ser aquesta primera part. Toni, doncs molta sort també en aquesta fase ara d'expansió i de promoció, i ens seguim parlant aquí a la televisió. Moltíssimes gràcies, Bernat, per la vostra acollida. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem ja dilluns amb totes les notícies i l'actualitat del que hagi passat durant el cap de setmana. Que descansin. Gràcies per acompanyar-nos i per la confiança.